Hola, benvinguts a aquest canal. Ara he fet una presentació perquè, bàsicament, el que abans tenia l'altre canal, que encara continua sent, que és el Josena 2405, i la meva intenció, quan vaig fer aquest canal, era d'anar pujant vídeos tant en català com en castellà. El que passa és que, hi ha moltes noies de països llatinoamericans que m'estan veient i això, no? I llavors no sabia quan pujar vídeos en català, no sabia com fer-ho. I tampoc em semblava, pujar el mateix vídeo en català i en castellà, a la mateixa vegada, pensava que feia com el canal molt avorrit per la gent. Així és que he decidit que he anat pujant tots els vídeos que havia fet en català, ja s'han agrupat aquí, en aquest canal, però tot i així m'agradava fer com a mínim una salutació i encara que sigui una manera enredarida, fer-vos una salutació i donar-vos la benvinguda a aquest canal en català. Aquí som anant pujant vídeos en català, n'hi haurà que tindran potser el mateix contingut que amb els vídeos en castellà i potser n'hi haurà altres que no, que tindran altres continguts. I espero que sigui del vostre gust. No dubteu en fer-me suggeriments i adreçar-vos a mi i ens veiem en els pròxims vídeos. Gràcies, adéu.